El subdirector general d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, Joan Mayoral, ha presentat als professionals del Departament d'Acció Social i Ciutadania i els ens implicats l'esborrany de l'avantprojecte de Llei de Drets i Oportunitats de la Infància i l'Adolescència. Mayoral ha apuntat que aquesta llei serà capdavantera a l'estat espanyol perquè suposa un pas endavant, no només en la protecció del menor que està en situació de risc o desemparament, sinó també en la protecció dels drets de tota la infància. És una llei que pretén substituir la llei del 91, suposa un pas endavant que suposa una actualització de tota la legislació i posa una altra vegada a la capçalera la legislació catalana respecte a la resta d'autonomies, en matèria no només de protecció de menors, del menor que està en situació de risc o desemparament, sinó en matèria de protecció dels drets de tota la infància, encara que no estigui en aquesta situació. D'altra banda, el director dels Serveis Territorials d'Acció Social i Ciutadania a les Terres de l'Ebre, Adam Tomàs, ha afirmat que l'obertura del centre d'acollida de menors de Roquetes està prevista per al mes de setembre.